No sé exactament com començar aquest vídeo. Bon dia, espectadors. L'any passat es va obrir aquest canal i es va mostrar a vosaltres una seqüència de vídeos merdosos. Per això, des d'aquí el canal de Marc, agraïm la vostra solidaritat i esperem que pugueu continuar aquí un any més. Bon dia, avui us volia parlar sobre el TDR, que és un treball que es fa aquí a Catalunya, un treball d'investigació sobre un tema determinat, però he pensat que potser seria una mica avorrit. Així que he anat observant el meu entorn i he dit, ostres, fes un vídeo sobre el teu aloe vera. Així que, si em permeteu... L'aloe vera, la veritat és que és una planta molt bonica. Mira, ara us la presento. Aloe vera, els meus espectadors. Aloe vera. Lo bo de l'aloe vera és que si et fas pupa, pots tallar un trosset d'aquesta branca, no sé si es veu gaire bé. Llavors això ho talles i llavors això tu fiques damunt d'una ferida o el que sigui, una cremada i t'ho calma i tal. Sí, s'utilitza molt per medicina i aquestes coses, així que si feu medicina, compreu un aloe vera d'aquesta. Acabat l'explicació sobre l'aloe vera, us vinc a parlar sobre el TDR, que si no aquest títol no té sentit. Com que no es poden canviar els títols de YouTube, després d'aquesta lamentable introducció us explicaré de què va el TDR o com el vull fer jo. Jo com a TDR volia fer un documental que expliqués com havia canviat la vida de fa 100 anys a ara, com havien canviat els models de vida i tot això. Per fer-ho he agafat 4 punts de Lleida i els voltants, que són un poble de la Segarra que és les Pallargues, Lleida capital, una masia d'Age que es diu Cal Forner i la mítica Bastida. En cadascun d'aquests llocs canvia una mica la manera de viure. Algun es dedica més a la ramaderia, un altre a l'agricultura, pot ser que Lleida més industrialitzat o el que sigui. Però bé, el que volia fer jo era aprendre a fer un documental, o sigui, el treball de recerca sobre com fer un documental. El meu TDR té com dos apartats, que és com fer un documental i després el que explica el documental, ¿vale? Llavors suposo que la part pràctica serà com fas el documental i la part teòrica també recerca d'informació, de les entrevistes i tot això. Ara mateix em veig una mica espès, així que vaig a lliurar-me una mica, vaig a agafar una poma per menjar o alguna cosa. No pot ser. Us podria ensenyar com se fan les pomes. Vosaltres ja sabeu que el menjar fa que et centris més en les coses i si ningú us ho havia dit us ho dic jo. Bueno, estem a la cuina, es presento el microones i us ensenyaré a fer una poma. Vale, us ensenyo a fer pomes caseres, vale? Has de buscar una fruita que sigui forma de poma, més o menys, una tomata suposo que servirà, i un color que t'agradi per la poma. Agafes la tomata, agafes un envoltori, fiques aquí dins. Important que no hi hagi espai, vale? Que després si no pot quedar un color rogenc una mica. Vale, fiques aquí dins, tanquem el microones. Vale, important per fer la poma, fiqueu a 90, si no teniu el número 90 fiqueu la mínima temperatura que pugueu i heu de fer un tant per cent de 60, saps? Si vols un 80%, doncs no sé quant exactament és, però jo ficaré 45. Tindrà 80% de rogenc i ho fiques. Un cop s'hagi acabat, obriu això i teniu la vostra poma. Veus? 80% rogenc, tot bé. De res. Potser no s'ha vist gaire bé perquè està aquí davant de la càmera, però més o menys suposo que ho he entès, vale? Què més us volia comentar? A part de que aquí a Lleida som una mica raros, primer de tot per dir raros i segon perquè mengem caragols a una de les comarques més seques i tothom sap que els caragols surten quan hi ha humitat i plou. Almenys no som els únics. Te'n vas, per exemple, a Bèlgica i el plat tradicional o més cultural són els musclos amb patates. I clar, on pesques tu les patates, senyor Mar? El que volia fer jo amb el meu TDR era veure com ha evolucionat la societat dels voltants de per aquí prop amb 100 anys. Perquè fa 100 anys, per exemple, l'esperança de vida era 41 anys o alguna cosa així. O els cotxes pràcticament no s'utilitzaven. Bueno, sí, però ja m'enteneu, per aquí a Lleida tampoc, i menys cap a dalt, cap a les muntanyes. Abans la gent caminava molt, vull dir, des del Montsec, des de Lleida o des de l'Ebre, d'on sigui. Anaven caminant fins a Barcelona i tornaven. Anaven preguntant pels pobles, de poble en poble anaven tirant i feien un camí, no sé, anaven fent. No sé com s'ho feia, la veritat. Estaven dies, El que ens sembla ara tan fàcil d'anar fins a Barcelona ja costava el seu. I penseu que la gent, els vostres avis o el que sigui,
també tenien la vostra edat i pensàvem, ostres, que potser algun dia ens farem grans i tot. Vull dir, ara no t'ho fiques al cap que d'aquí 30 anys potser tindràs fills i tu dius, ostres, 30 anys són 30 anys, n'acaba de passar un volant. El temps, tio, cago en tot, per què estic parlant d'això, tia? Per què estic parlant d'això? Bé, com molts dels meus vídeos, aquest serà un vídeo curt, suposo. El que finalment m'he enrotllat una mica és que potser ara em sembla que l'estic fent molt bé, però al cap d'una estona, mentre editi o el que sigui, doncs em sortirà que és una caqueta i potser hauré de tornar a fer o el que sigui, perquè no m'agrada com queden els vídeos quan estan a mig fer. Veieu que algun altre vídeo meu té algun fall o alguna cosa així, doncs és per mandra i no sé. Potser intentaré fer els vídeos millor. Si estàs veient això i has de fer el TDR, pensa que en 8 mesos o alguna cosa així. Abans d'acabar aquest vídeo et faré un vídeo tutorial de com subscriure't al meu canal, perquè veig que hi ha molt poca gent que està subscrit al canal que mira els meus vídeos. Mira que és un estrany perquè tinc com 50 subscriptors, però suposo que al clicar en Instagram potser doncs no capta que ets un usuari o alguna cosa així i per això diu que no està subscrit, però jo t'ho explico igualment perquè mola molt. Hey queridos amigos, aquí estamos otra vez en un nuevo video, un video tutorial de cómo suscribirse al canal de Mark. Primero de todo aquí vemos las cifras de suscripción en este canal. Esas cifras se tienen que mejorar de alguna forma, así que me gustaría que se suscribieran a este canal y ahora vamos a empezar con el proceso de suscripción, un proceso muy complicado, ahora les voy a enseñar. Primero buscáis el canal de Mark en YouTube o vais a un vídeo suyo y saldrá un botoncito rojo que tendréis que clicar. No hagáis caso a esos canales que salen a la derecha, Operación Triunfo y eso. Tenéis que marcar el botón que pone suscribirse. Y una vez llegado a este punto, creo que se habrá acabado el tutorial. Espero que lo hayáis entendido bien y nos vemos en la próxima. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. Un vídeo una mica estrany explicant el meu TDR, perquè tampoc l'he explicat molt bé, però també serà un abans i després del TDR, a veure si el podré penjar aquí, el documental com a tal, que no sé si puc, tampoc. Si estàs mirant aquest vídeo a través d'Instagram, fica't a YouTube i subscriu-te, o no sé, tu subscriu-te i dona like. Recordeu de menjar cargols, no anar a Brussel·les i fer alguna poma a casa teva. Ja està. Adéu.